A punt per lluitar? Doncs som-hi! Endavant, Freezer! Morirà! Em sembla que ha arribat el moment que ens expliquem tots dos. Abans m'ha retret que atacava uns pobres innocents, oi que sí? I si parléssim un moment de la gent de la vostra raça? Penses que són millors que nosaltres? En tot cas, no en queden gaires, ja. Esclar, els he eliminat jo. Sou un poble bàrbar i me n'he de desfer. Has guanyat els altres, però a mi no! Jo t'atraparé! Saps que tens bon humor quan vols? Hauries de saber que no se m'ha de desafiar mai, perquè aleshores sóc capaç de tot. Si estàs tan segur de tu, doncs lluitem. Espero que no et sàpiga greu aquest últim intent. Ja n'hi ha prou. S'ha acabat! Això s'acabarà aquí, ara mateix! Freezer!
hipocresia molt grossa, aquesta ràbia per la mort d'amics innocents. Els guerrers de l'espai no sou famosos per la vostra pietat. Comparat amb vosaltres, jo sóc un sant. Hem pagat pels nostres crims. Això t'ho asseguro. Sempre m'heu crispat molt els nervis, micos. Et toca a tu. Ja sabies que aquest dia arribaria. Penses que em podràs guanyar? Et podria matar amb les dues mans lligades a l'esquena. Potser fins i tot ho provaré. Encara que siguis un superguerrer de l'espai, ningú lluita contra mi i se'n va tan tranquil. Tinc la impressió que no t'acabes de creure el que veus. Tinc raó?
Com ho ha fet per evitar-lo? No sé com l'ha pogut travessar. No, si encara és viu! No et molestis ni excusar-te, perquè no et perdonaré.
esquivat això, però ningú es pot moure tan ràpid. Com has pogut? Esta vegada apuntaré més bé i no te'n sortiràs! No tens cap possibilitat. Ah, no? Molt bé, ara ho veurem. Ara ja em pots dir adéu! Pots destruir tot el que ens envolta, els astres i els planetes, però a mi no em destruiràs. Doncs qui ets tu, Que no m'he presentat, jo diria que sí. Em dic Son Goku i el meu poble m'ha enviat aquí per eliminar-te. L'home que tens al davant no és un home sense cor ni compassió. És un home que només pensa en els amics. Pel poder d'en Kaito, transformació! Per què no et quedes quiet d'un cop? I et mors! A veure, què més saps fer? Què? Ets un cuc! Com t'atreveixes a riure't de mi? Què et passa, Freezer? Tu que pots destruir tot un planeta, no ets capaç de vèncer un sol home? Tu, què ets, tu? Però és que encara no ho has entès. Sóc un guerrer de l'espai que ha vingut des de la Terra per derrotar-te. Sóc el superguerrer que diuen les llegendes, pur de cor i despertat per la ràbia. Això és el que sóc. Superguerrer de l'espai, Son Goku! Ja veig que vols fer d'àngel, vols fer d'home servicial i generós i et deus pensar que m'impressionaràs. Per desgràcia, no en tinc prou. No facis aquest posat seriós perquè, francament, no fa gens per tu. Veig que ets tossut, doncs més val que ens enfrontem. El combat pot ser terrible.
Mai m'havia passat tanta vergonya. Deixar-me guanyar per un guerrer de l'espai. No m'havia passat mai. He d'intentar fer alguna cosa, sigui com sigui. M'hi jugo la reputació. Si tornés a fracassar seria el deshonor més gran. Potser m'he equivocat. Creia que no hi havia res de veritat darrere d'aquestes històries. I qui hauria dit que faria falta algú tan fastigosament pur per desencadenar aquest poder de superguerrer? Però té sentit. Com a mínim explica per què el Vegeta no s'hi va poder convertir mai. Quina vergonya! Pensar que em podria guanyar un fastigós guerrer de l'espai subdesenvolupat. Jo sóc el governador Freezer, el guerrer més poderós de tot l'univers. Això és un malson. Sí, és l'única explicació que hi veig. No pot ser de cap altra manera, això.